I bueno, la Marta us farà una petita presentació de lo que deia, de lo que és la revista. Si teniu alguna cosa, pues la podeu dir perfectament. Plantegeu el que diu la Marta, el que agrada, el que no agrada, o el que ens puguin ajudar a nosaltres a fer una millor revista de cara a tots, ¿no? El primer número de la revista fue Debute. Entrevistamos a este señor que está Señor aquí, Miquel. señor Miquel. Y nada, la verdad es que una oportunidad muy buena de pasar. Y justamente el número 7 también ha coincidido de Miquel. Entre medias pues ha habido otros temas. También intentamos sacar a chicas, que la verdad nos ha agradado un montón, que cuando hemos hecho esto pues más o menos la mitad éramos chicas y la otra mitad chicos. Nosotros pensamos que ahora mismo la gente no tiene mucho tiempo para leer y que al final le dedicas 5 minutos a pasar páginas i el vídeo és el que te puede hacer captar l'atenció. Aquest és un projecte superinteressant, és una aposta del club i nosaltres el que diem és deixar les portes obertes a través de la revista, de fer formació a través de la revista, però donar petites càpsules, per això es diu càpsules, formatives que millorin la seguretat de tots a la muntanya. Luego otra sección que ha tenido mucho éxito, yo lo sé, es la de las historias MacTeam. Lo sé porque la gente me va enviando historias, todos estáis invitados a enviarme. I aquesta és la secció que és el cor de la revista, aquesta i aquesta són el cor, és a dir, és el que mou en la revista, és el club. Som nosaltres, són les històries nostres, a lo que li volem donar... És veritat que hem fet una secció de notícies d'actualitat, perquè pensàvem que era interessant, però el que li volem donar més rellevància és a lo que fem com a socis. I per això vam fer l'Històries MacTeam i per això tenim l'agenda i per això tenim els trending. La agenda es un resumen de actividades que se realizan los clubes, carreras de montaña, actividades que se pueden realizar en el monte. Intentamos sacar las más que podemos en el espacio que tenemos y un poco para que la gente sepa previamente actividades a las que puede acudir y lo que se puede. A veure, l'agenda és una secció oberta a qualsevol que ens pugui enviar una activitat, sigui el que sigui, pot ser del club, fora del club, o el que sigui. Els Trending Topics és el club, som nosaltres i són les activitats que organitza el club. On cada vegada que obriu trobareu totes les activitats que el club farà amb els pròxims mes o amb el pròxim mes i mig. Una sección de microplatos, aquí también os animo a que participéis, aquí está abierta la participación de cualquiera, es gente que nos envía pequeños, eso tiene que ser de 50, 80 palabras y una fotografía. Hi ha de tot, volem fer poesia, volem fer una mica del toc cultural de la revista, no? Y nada más, quería también un poco incidir en la importancia que tiene para nosotros todas las marcas y que nos apoyan, porque esto es lo que hace posible que la revista sea gratuita. Sin su apoyo y sin su ayuda, pues sería imposible sacar.